Avui, amics i amigues, recomana el meu llibre. Mira l'Anna, què tal, Anna? Què tal, com estàs? En Manolo, en Paco... Avui el recomana el meu bon amic Plade. Què tal, Josep Maria, com estàs? Què dius? Quantes vegades havia sentit dir de la mà i veu de l'Àngel d'aquest llibre? 365 dies amb Maria. Us el recomano. És un llibre de capçalera per tenir-lo allà, a prop del llit, i llegir-lo cada dia. Evidentment, descobrireu que hi ha més verges de les que realment heu arribat a pensar. 365. L'Àngel me n'havia parlat molt. Quantes vegades aquí a Can Manolo n'havíem sentit a parlar d'aquest llibre. Evidentment, l'he disfrutat i n'he gaudit. I us el recomano. Us recomano 365 dies amb Maria, d'Àngel Rodríguez i Vilagran. Gràcies, amic Plade, que vagi bé.